El setmanari patrocina Redacció Berga. La Generalitat ha adjudicat la redacció de l'estudi informatiu per a la futura variant de Vilada. Es tracta del tram de la C26 de Solsona a Berga. El tram d'aquesta via de Berga a Ripoll està molt més avançat, ja que els estudis informatius dels subtrams de Borredà a Ripoll i de Cercs a Borredà estan en fase de redacció o bé acabats. El tram sobre el qual s'han d'estudiar les diferents alternatives ara és el dels 6 quilòmetres corresponents al trajecte Solsona-Berga. Amb l'adjudicació en marxa, es preveu ara que la redacció de l'estudi informatiu pugui enllestir-se durant el 2010, dins el qual també està previst enllestir tot el procés d'informació pública. L'adjudicació de l'estudi s'ha fet per un import de 82.000 euros. Es preveu que la construcció del tram de 6 quilòmetres costi 14 milions. Berga ja compta amb un espai de trobada per a dones. Es tracta d'una iniciativa proposada de forma conjunta per l'Associació de Dones del Berguedà i el Punt d'Atenció a la Dona, que ahir va presentar-se al públic. El nou espai es convertirà en un punt de trobada i de relació entre dones que pretén afavorir l'intercanvi i les relacions socials en aquell perfil de persones que pateixen l'aïllament propi de la vida a la llar. D'aquesta manera es vol donar una opció a totes aquelles dones que no realitzen activitats fora de casa a desenvolupar les seves inquietuds. El nou espai està pensat per acollir dones majors de 40 anys que pateixin aquest aïllament. Ahir a la tarda, durant la presentació del nou punt de trobada que es va fer al Punt d'Atenció a la Dona de l'Ajuntament de Berga, administració i entitats es van mostrar satisfetes de la posada en marxa d'aquest espai. El pavelló Suècia de Berga ha acollit aquest matí l'acte de sorteig dels 34 habitatges de protecció oficial en règim de lloguer. Es tracta d'habitatges que formen part de les promocions del barri de Santa Eulàlia, el polígon de la Vall d'An i la promoció d'habitatges de Mossèn Espelt, on s'hi concentren la majoria dels pisos sortejats avui, 24 concretament. Santa Eulàlia i la Vall d'An sumen els 4 i 7 immobles restants que completen la xifra dels 34 sortejats aquest matí. En tots els casos es tracta d'habitatges pertanyents a promocions que ja havien estat entregades. Adigsa n'ha pogut recuperar la titularitat després de processos administratius i de reintroduir la vivenda al mercat protegit, en aquest cas, però, en règim de lloguer. El setmanari patrocina Redacció Berga.